Tallers. Bona nit. Un aplaudiment, que si no, no entrarà, eh? Quico i companyia. Ah, hola, què tal? Què tal? Molt de gust. Sóc la Laura. Hola, endavant. Seu, seu. Ara m'explicaràs qui portes, eh? Exacte. Seu. I moltes gràcies al Daniel Besteiro, a la Maica Navarro. No es podem quedar aquí, ja tafanejar. Si us voleu quedar. Jo és que vull quedar-me a veure la Maite Martín aquí a prop. Ah, i tant, doncs mira, l'únic que haurem de retirar les cadires, podràs seure a la grada, si vols. Gràcies, Laura, i gràcies, Bea, per haver vingut aquesta nit al Preguntes Freqüents. Quico, que me'l presentes, el teu convidat? Presento en Josep Lluís, que és un docent. Precisament va estar molt temps exercint la docència, ara és delegat sindical, d'acord, a l'institut, un institut que dissortadament s'ha posat de moda en els mitjans de comunicació darrerament, que és l'IES Palau de Sant Andreu de la Barca. Home, doncs sí que ha estat notícia últimament, sí. Exacte. Us poso una mica amb antecedents de tota la problemàtica que ens trobem ara sobre aquest cas. De fet, és una denúncia que va presentar la Fiscalia de Delictes d'Odi i Discriminació, amb Miguel Ángel Aguilar, contra 9 docents precisament d'aquesta escola, per unes suposades declaracions que haurien fet aquests docents a l'endemà just del referèndum. En principi, ens van passar una còpia d'aquesta querella, però que encara sembla ser que no és la definitiva, en la qual s'acusa aquests docents de, vaja, bàsicament de dos delictes. Un, d'injúries contra els cossos i forces de seguretat de l'Estat, i un altre, contra els drets fonamentals, sobretot en concret, per exemple, un dret de discriminació per raó de nacionalitat. Contra aquells alumnes que són fills, són uns alumnes que són fills tots concretament d'agents de la Guàrdia Civil. T'he de dir que la querella, el to de la querella, fins i tot que s'utilitza, i les proves que s'hi aporten escrites, tot està vestit d'una manera molt estranya, molt extraordinària, perquè, de fet, no hi ha, per exemple, ni les declaracions dels docents que es van fer voluntàriament. Et sembla que ens situem i expliquem què va passar aquells dies, Josep Lluís? Sí. Anem a veure, l'1 d'octubre hi ha el referèndum, entenc que l'Institut és col·legi electoral. Sí. Com va anar la jornada? No, la jornada va que es presenta a la Guàrdia Civil i entra força a la porta, i entra, separa la gent i s'emporta les urnes, etc. Vull dir que la jornada va... Van haver-hi càrregues? Va haver-hi, sí, home, va haver-hi treure la gent que d'alguna manera intentava estar allà perquè es pogués fer la votació. L'endemà, que era dilluns, l'escola parla del tema? L'escola, l'institut, el que fa és... Hi ha una convocatòria general de 15 minuts davant del que ha passat l'1 d'octubre, impulsada per sindicats, per altres entitats, per fer una... concentració a la porta dels centres de 15 minuts. Això es parla entre el professorat, al final, efectivament, des de la direcció s'accepta això, i en aquell moment el que es decideix és el protocol que s'ha fet sempre quan s'han fet aquells minuts de silenci, que és separar clarament el que és l'expressió en silenci, no ja ni a la porta, sinó en el carrer, davant de l'institut, del professorat que així ho vol, i durant aquells temps, aquells alumnes, durant 15 minuts, van al pati. I tenen pati. D'acord. Per tant, a més, el pati queda a l'altre extrem. Vull dir que no hi havia cap tipus de connexió entre una cosa i l'altra. El professorat que participa en aquesta concentració pot no fer-ho? Sí, clar. Hi ha mestres que poden decidir no fer-ho? Clar, clar. No s'obliga a ningú? No, allà no s'obliga a ningú. I fins i tot, possiblement, alguns dels docents que van al pati podrien... desitjar haver estat a la concentració, perquè d'alguna manera s'ha de garantir que aquells nanos no estan sols, sinó que realment... Òbviament, es fa igual que amb el procediment de qualsevol pati, és a dir, els grans que són batxillerats, durant les hores de pati ells poden sortir de l'institut, poden quedar-se a l'aula, poden fer... Mentre tots els que són de l'ESO tenen una instrucció que és 15 minuts de pati, el que és els grans, d'alguna manera, tenen un altre protocol, d'entendre. I què passa dins de les aules? Perquè entenc que aquesta acusació de delicte d'odi passa dins per alguna cosa que els professors diuen als alumnes a dins de l'aula. Bé, això és el que diu la Fiscalia, els professors ho neguen. Són 9 professors els que estan acusats o 8? En aquest moment, 9. 9. Les diligències fan a 11 professors, en aquest moment n'hi ha 9. Aleshores, el que es diu que es diu, que efectivament són acusacions gravíssimes, ells neguen que això s'hagi produït. És a dir, ells diuen que aquestes afirmacions no han estat
dites a les aules. Per tant, aquí hi hauria una contradicció entre una i l'altra. Els alumnes, fills dels agents de Guàrdia Civil, o les famílies, els pares que són Guàrdies Civils, què diuen? No, bé. Estem parlant, si fem cas amb l'escrit de Fiscalia, de 6-7 famílies. No, no, al final, la cosa pots dir... Nosaltres tenim moltes més famílies de la Guàrdia Civil. Tenim davant... De fet, la caserna s'ha tocat. Clar, clar, clar. Porta per porta, diguem-ne una distància que de la porta de l'institut es veu la porta de la caserna, hi ha la segona caserna més gran de tot l'Estat, la més gran de Catalunya. Però nosaltres, quan, després parlarem si us sembla, sí, quan es parla de que efectivament una minoria no és dels pares, una minoria inclús dels pares de la Guàrdia, que són de la Guàrdia Civil. Mm-hmm. Nosaltres tenim molts més alumnes que venen d'allà. I estem parlant, si fem cas amb el tema de la Fiscalia, que hi ha 6-7 famílies que efectivament trameten aquesta denúncia. O... Per tant, aquestes 6-7 famílies fan arribar la seva queixa a la Fiscalia? Com funciona això? Com ha anat? De fet, hi ha un primer testat de la Guàrdia Civil en el qual es recull diverses interpretacions d'aquestes, com per exemple un professor que suposadament hauria dit m'encuentro muy triste y no tengo ganas de dar clases por la violencia policial, algú diu que la Guàrdia Civil solo sale de dar palos, llavors a partir d'aquí interpreten que els nanos que són fills de Guàrdia Civil, en aquells moments entre llantos i sollozos, perquè el relat és aquest. De fet, és una mica una derivada, en principi aquesta, d'un segon nivell, com gosaria dir, com de repressió, entre cometes, en tant d'una estratègia calculada contra un sistema o el que s'ha vingut a dir contra l'adoctrinament de l'escola catalana, que sembla una excusa feta, sembla un relat pactat per portar això davant dels tribunals. Ja ho havien intentat en altres ocasions, s'ha intentat, per exemple, el professor d'Espanyol de Tremp, que finalment s'ha arxivat la causa per uns tuits ofensius a través de Twitter, etc. O, per exemple, aquella escola que se la va denunciar a Terrassa per simular un referèndum quan el que estaven fent era una elecció de delegat de classe. O sigui, casos d'aquests n'hem tingut diversos, però aquest és el més fort. Però en aquest cas no pot haver passat res que s'assembli a això? És a dir, aquestes famílies es queixen perquè sí? S'ho inventen? Jo crec que hi ha una instrumentalització. O sigui, el tema... I aquí posaré dos exemples, només. Un, en el moment en què això ho passa, es posa en marxa un procediment dins del propi centre. Per què? Perquè hi ha una comissió de convivència que depèn del Consell Escolar. Aleshores, ja no és només que el professorat diu jo no ho he dit, sinó que hi ha un procediment intern normal que acaba amb un Consell Escolar. Per esbrinar què ha passat. Clar, normal. Mm-hmm. Hi ha un Consell Escolar, que és el màxim responsable d'aquesta comissió. I aquest Consell Escolar, el 6 de novembre, emet una cosa que havia d'haver sortit en forma d'una carta a les famílies, en la qual directament puc llegir algun fragment, sí, d'aquí, si et sembla. Però has dit havia d'haver sortit. Havia d'haver sortit. No, és que ve la segona part. I és que nosaltres ens sentim silenciats i venuts. Després, si voleu, aprofundim una mica per què ens sentim així. Perquè això hagués aclarit d'alguna manera, hagués calmat la situació, hagués dit alerta, que hi ha també altres maneres d'interpretar el que està passant a l'institut, i no va sortir, mm-hmm, perquè estan havent-hi moltes pressions perquè no hi hagi una resposta en aquestes acusacions. Sí, que hi ha hagut d'on fins venen ara. Les pressions? Departament, després les especifico una mica més, perquè si no quedaria una mica així, fonamentalment que són els responsables nostres. I va haver-hi durant tot un primer període era no digueu res, no digueu res, no digueu res, ni tan sols aquest comunicat sortís, perquè això pot perjudicar. I el que s'ha de fer és una cosa que no hi hagi. No hi hagi. I mentre això passava, diguem-ne, l'altre relat es anava construint, anava ocupant creixent. Espais, anava creixent, es convertia en pintades, en insults, en un munt de coses que el professorat anava rebent. I en aquest moment, quan la gent ha dit prou, s'ha acabat, es trenquem el silenci aquesta setmana, quan surt allò de Fiscalia, que immediatament primer provoca un xoc i després immediatament provoca una assemblea el dia següent, el dimarts. I a partir d'aquell moment trenquem el silenci. Traiem un petit comunicat, que si voleu també el porto un aquí, en el qual aleshores intervé directament el departament i adverteix. Alerta que sortir amb declaracions pot tenir conseqüències. Sí, sí, això és així. Jo mateix del departament. Jo estava present perquè estàvem amb les persones que venien del departament
i estava amb la companya que anava a llegir el comunicat, simplement. Sí, que tu ara, pel fet de venir aquí, t'arrisques a tenir aquestes conseqüències. Jo estic com a delegat sindical, no sé. Sí, també, suposo. No sé, és igual, sí, no sé. Hi ha una qüestió que no m'ha quedat gaire clara a mesura que he anat preguntant, i és que justament l'endemà, quan hi ha les queixes, abans apareix l'atestat de la Guàrdia Civil, però no hi ha cap pare que vagi a l'escola a queixar-se. No, clar, és que aquí... A l'escola no s'arriba cap queixa directa de cap família? No, ni a l'escola ni al departament. No, tot això va a les càmeres. Clar, això nosaltres, que després tornarem en tot cas, que em sembla molt important el comunicat del Consell Escolar, vull dir que no, semblaria important, perquè aquí estem tots, família. Nosaltres no ho plantegem com un conflicte entre professorat i alumnes, ni tampoc entre professorat i pares, ni tampoc entre professorat i pares de la Guàrdia Civil, perquè la majoria de la família de la Guàrdia Civil no estan en aquest conflicte. Per tant, després jo demanaria poder tornar una mica aquí. Però una mica en el sentit que comentaves de la sorpresa nostra. I que a nosaltres ens fa, quan jo dic la instrumentalització, ho dic perquè no és normal. O sigui, jo com a pare, jo també soc pare. Ve el nano a casa dient, m'han dit això. La lògica és, vaig a veure i a demanar explicacions. No me'n vaig a la tele com estàvem plegats el dia següent. Immediatament abans de trepitjar l'institut, ens trobem una quantitat, a més amb una capacitat de convocatòria extraordinària, que normalment no la tenim quan ens queixem de barracons, que necessitaríem alguna càmera més, i en aquell moment hi ha un front de càmeres esperant a veure què passa a l'institut. Quan a nosaltres no s'ha arribat encara cap queixa, i després ens enterem que la Guàrdia Civil ha iniciat un procediment. Aleshores, això d'esbombar una cosa que t'han dit els nanos no és... Josep Lluís, ens expliques resumidament què deia aquest comunicat a les famílies? Sí, primer, Consell Escolar, famílies, professors, Ajuntament, i aquí, important també, l'Ajuntament allà és socialistes amb una regidoria, Educació és Ciutadans. Voten per unanimitat el 6 de novembre un escrit on es diu textualment que volen manifestar, i això havia de ser una carta a les famílies, el seu rebuig davant les greus acusacions infundades a través dels mitjans de comunicació, perquè és com ens arriben al Consell Escolar, a través dels mitjans de comunicació, per part d'una minoria de famílies. I llavors va explicant, de la banda, la gravetat d'aquestes acusacions. Primer diu, nosaltres no hem tingut mai un precedent amb els 20 i escaig d'anys d'institut i uns menys de presència de la caserna de la Guàrdia Civil, que hi hagués hagut un precedent de conflicte amb això. És a dir, cada cop i volta resulta que el 10% del claustre resulta que humilia, no sé què. Llavors, diu això, d'una banda, valora la trajectòria i la professionalitat del professorat, perquè molts d'ells portaven molts anys allà i la gent del Consell Escolar hi ha precedents, l'actitud de les persones, etcètera. Vull dir que això són coses que també valora aquesta resolució. I després fa una crida també important, i és a les famílies a seguir una cosa que s'ha signat a la carta de compromís, i és a intentar anar allà per intentar veure, esbrinar el que hi ha, contrastar opinions, etcètera, que és el normal. I és el que mai ha sigut possible, ni en el Consell Escolar, que aquestes famílies que tenien denúncies hagin d'explicar, demanar explicacions, etcètera. I si després no estiguessin d'acord, tenen tot el dret. Però sembla que és habitual fer aquest procediment. Josep Lluís, dues preguntes molt breus per acabar. Primer, com estan els alumnes d'aquestes 6 o 7 famílies? Si continuen anant a classe, si la relació amb els companys, amb els mestres, és normal o l'habitual? O s'ha vist afectada d'alguna manera? I l'altra, com estan els mestres assenyalats? No. Bueno, jo crec que aquí... Home, hi ha una víctima immediata de la situació, el propi professorat que s'està jugant. Bé, anem a veure com pot evolucionar, però aquí hi ha amenaces, diguem-ne, greus, que poden suposar inhabilitacions, pot ser la feina, pot ser... És a dir, hi ha un primer víctima d'aquesta situació. Això s'ha anat degradant en aquests mesos de silenci imposat. En aquests mesos nosaltres vam exigir que si demanaven silenci al professorat, com a mínim, l'administració que tenia els instruments i que els va exercir, que té una inspecció, que sabíem que hi havia un informe,
que nosaltres, en clau sindical, en les reunions que tenim amb el departament, ens diuen que els resultats de la investigació, de la inspecció, és que no hi ha cap element que permeti deduir un comportament dolent del professorat, per dir-ho d'alguna manera, i demanem que es faci públic, i no es fa. I demanem a l'Ajuntament que intervingui, que mediï, i també, i tampoc es presenten les famílies. Aleshores, això va degradant la situació, i tenim en aquest moment companys que estan de baixa, que estan en tractament. Tenim companys que han aguantat situacions, i ja no dic només els que estan a la llista. És que això fractura, això sí fractura, que és el que no teníem abans. Això sí fractura la situació d'ensenyament, la confiança, el sentir-te vigilat, el pensar que estàs sempre sota sospita, alerta el que dius. Els nanos juguen també amb això, lògic. I no són la culpa d'ells. De fet, és curiós que una querella es dediqui 8 planes, bàsicament, a fer un context. És a dir, contexto de los hechos ocurridos en Cataluña a partir del dia... antes del 2 d'octubre, per entendre's. No, però, fan un reguitzell de qüestions, atacs, etc., cap a la Guàrdia Civil, i ens ho manifesta hostilitat, hostigamiento, i incluso ira d'una part de la societat catalana. Sembla ser que sigui una excusa. Aquesta és la sensació. Quico i Josep Lluís, moltes gràcies per haver vingut i per explicar-nos tot el que està passant a l'Institut de Sant Andreu de la Barca. És que hem d'escoltar la Maite Martín.